Els col·lectius a integrar són més nombrosos, són de distintes característiques i el que és pitjor, el col·lectiu que té veritablement la força per dur endavant la integració, per majoritari, amb més recursos econòmics i en general amb més formació i per aquesta raó, a major capacitat d'enteniment de la necessitat de confluir en un camí comú, aquest col·lectiu, el de la gent autòctona, s'ha polaritzat, jo diria que en extrem, i no vol saber-se'n res de polítiques d'integració i veu la diversitat no com una oportunitat, sinó més bé com una palanca que els priva dels seus esforços, és a dir, recursos econòmics, per donar-los altres. Conseqüència, busquen altres eixides per la formació de les noves generacions. I també cal dir-ho, tenim el col·lectiu del professorat, tant de primària com de secundària, cansat d'una situació que ja dura massa temps, que veu com el seu esforç en formació no té ressò en l'administració educativa ni en les famílies i es veu sobrepassat, cansat i avorrit per ensopegar-se amb el mur del discurs polític de bonhomia, d'agraïment i de paciència que no té cap fruit. Diversitat i integració. Gandia 2004, una oportunitat perduda. No és un títol buscat de qualsevol manera, sinó que té una raó de ser. És un treball que és el resultat del treball d'investigació, d'estudi de camp de Salvador Ferrer Alemany. El va realitzar en 2004 i veu ara la llum. En aquest moment era tot tan nou, era tan o sigui, no érem conscients del que estava passant. Sí. I aleshores era una investigació molt interessant que complementava altres que s'havien fet, sí que és veritat, més a nivell comarcal, perquè m'agradaria també posar l'accent en el punt d'inflexió que té a veure amb el decret d'inclusió, no? El 104, si no m'equivoque, 104/2018, que és el decret d'inclusió. Treballar aquesta qüestió de la inclusió en l'àmbit escolar, estem parlant, és una qüestió, Emili, que quan més aviat es clave mà, sí, més resultats d'èxit podem tindre. De fet, una de les coses curioses de llegir ara un treball que Salva fa amb entrevistes a professors l'any 2004 és que algunes coses de les que lliges dius, ostres tu, això és com si ho hagueren dit avui mateix. Sí. I això fa el llibre útil, però d'altra banda és mal senyal, perquè dius, què hem fet tot aquest temps? Sí. Per què sentim coses tan paregudes a les que es diuen l'any 2003-2004, quan estava produint-se aquest canvi en els xiquets que vivien a Gandia, en els xiquets que anaven a les escoles de Gandia. En alguns aspectes, l'interès que té el llibre és que permet veure les coses amb una certa perspectiva i comparar amb el present. L'altre dia, en la presentació o debat que vam fer a la biblioteca, ho vam intentar un poc. Els que estàvem acompanyant a Salva allà llançàvem preguntes sobre quines coses estaven igual, quines coses havien canviat i quines coses iguals o diferents havien d'intentar fer per a abordar la problemàtica de la diversitat i de la integració en les aules. Ara, gràcies a aquest treball, qualsevol persona que no té per què ser Salva, que ell ja ha fet la seva feina, qualsevol persona que volguera preguntar-se les mateixes coses en les aules de Gandia d'enguany, just després de la pandèmia o del decret d'inclusió, pot fer la foto ara i comparar-la amb la foto que Salva va fer fa 18 anys. És a dir, l'estudi comença a tindre l'interès de la perspectiva, Sí. encara que també et serveix per a veure que en algunes coses igual no hem avançat el que tocava avançar. Crida l'atenció, no?, que quan parlem de diversitat, allò que diuen que la diversitat enriqueix una societat. En principi, aquesta és la idea de partida, però parlem de problemàtica. És una qüestió que ha de preocupar, no?, alçar l'alarma. Ese punt de partida que tots pensàvem un poc ingenuament, que tot això enriquia molt a la societat, que torna a dir que és així, però avui en dia n'hi hauria que recontextualitzar-ho en una qüestió de drets i en una qüestió d'una generació, d'un canvi de generació, que tots hem de tractar-nos com a iguals. Però pel que dieu de plantejar la diversitat com un problema, hi ha una diferència entre el que diem de boqueta i el que probablement
sentim, sincerament, i aspiraríem, i les conseqüències del que fem. I en Gandia ens ha passat això. Ningú a qui li preguntes et dirà que és racista ni que té res en compte de les persones que han vingut de fora. Però a les 9 del matí, a les 9 menys algo, si t'apares a mirar alguns carrers de Gandia, veus com xiquets i xiquetes vestits de maneres diferents van creuant-se, perquè depenent de qui siga son pare i sa mare van cap allà a una escola o en direcció contrària a l'altra i dius, ui, així falla alguna cosa. De 1998, de 1.000 es passa al 2004 a 12.000. És a dir, que la realitat que dius tu, la teníem ahir. Ha fallat el model d'integració o que no estàvem acostumats a aquesta realitat i no tenim un model d'integració, un protocol, podríem dir, com es diu en l'àmbit escolar, detallat. No teníem res. Fins i tot avui en dia tenim el decret d'inclusió, que és la veritat és una norma molt interessant i molt atractiva per a seguir, però no teníem res. És veritat, però és que no sabíem si això també havia vingut per a durar, si havia vingut per a quedar-se o si era algo momentani. Ho diuen molt els professors als que entrevistava Salva, diu, confessen estar improvisant. Jo ja entro en una secundària diversa, és a dir, jo arribo després que ells i trobo ja la diversitat dins les aules, però els primers anys que passava, això Salva ho recull molt bé, estan com mig en xoc de no saber com ho fem això, que ningú ens ho ha explicat. Ho diuen molts professors. En aquesta multiculturalitat, que són molts factors. Sí, són molts factors, ahí està. Mira, tu ho has dit ara perfecte. És un tema i és una realitat que l'hem de tractar des de la multidisciplinarietat. S'ha de veure des de múltiples perspectives, acadèmiques, polítiques. Confieu que ja a la llum este treball, aquesta publicació amb l'estat de col·laboració del CEIC Alfons el Vell, diversitat i integració, una oportunitat perduda, perquè remontem a la Gandia del 2004. Creieu que es prendran cartes en l'assumpte? Servirà per avançar? S'ha de ser optimista o almenys que reflexionen i aprofitarà per a pegar un espentonet. A banda que hi ha coses que sí que han canviat. En aquells anys, jo no ho vaig veure, però venien durant un curs moltíssimes personetes, ara d'un país i d'un altre, i els mestres i professors improvisaven. Ara no. Molts dels alumnes que si els mires els cognoms dius, mira, este és búlgar, este és del Marroc, i dius, este és de la Xina, i si els preguntes on van néixer, no, d'on són és de Gandia, però n'hi ha coses que ens queden per fer. Són xiquets que han nascut ací, però com comentàvem l'altre dia en el debat, sembla com si encara n'hi hagueren dins d'una ciutat dues distintes, depenent de l'escola que vagis, i en totes les escoles ensenyem les assignatures, però eduquem, intentem fer dels nostres alumnes ciutadans del dia de demà. Però no podem fer-los ciutadans de dues ciutats distintes. Ells aprenen a ser algú amb les persones que tenen al costat. I en aquest sentit, quan més barrejats estiguen aquestes criaturetes de 3 o de 12 anys que no tenen els prejudicis que tenim les persones ja més majors, millor. Perquè, com diem, està la multiculturalitat, es persegueix la interculturalitat, aquesta interconnexió entre totes i tots, i la diversitat és riquesa. Pues molt bé, Salvador, Emili, moltíssimes gràcies, s'ha acabat el temps, gràcies per portar-nos sempre qüestions tan interessants i sobretot qüestions de les que hem d'aprendre o almenys reflexionar, i a partir d'ahir que vagi canviant el món, que el món es canvia a través de reflexions i d'actituds. Moltíssimes gràcies, un plaer. A vosaltres. Fins una pròxima, que segurament a través del CEIC Alfons el Vell ens tornarà a arribar alguna altra publicació interessant. Quan faci falta. Gràcies. Fins una pròxima. Posem nosaltres el punt i final. Ja hem vist, volíem dedicar el programa d'avui a parlar d'aquest treball que es va acabar de realitzar en el 2004, veu ara la llum, però hem de continuar tenint en compte aquesta realitat que continua sent ahí, el dia rere dia, diversitat, integració, per a no tornar a perdre una nova oportunitat, i depèn de tots nosaltres. Gràcies.